El conveni que acabem de signar és un acte de justícia històrica amb les teixidores de Carme. Neix per crear un espai memorial que doni visibilitat a la reivindicació de les dones a temps molt complicats. L'any 1882, 16 teixidores de Carme van ser detingudes en el marc d'una vaga que va durar 19 setmanes. En aquest context, Caterina Vicenta Casanova Sanauja, la Trabala, va ser assassinada per una esquirola. Des de l'Ajuntament de Carme volem reivindicar el paper de les teixidores per aconseguir millores socials. Els volem retre l'homenatge que mereixen 145 anys després. Som aquí per visibilitzar la lluita de les teixidores de Carme i el conjunt de les lluites obreres a Catalunya protagonitzades per dones. El segle XIX ha estat farcit de lluita obrera. Les dones reivindicàvem augments salarials, reivindicàvem jornades laborals més humanes, denunciàvem la violència masclista que sovint patíem a les fàbriques. La lluita de les dones obreres sempre ha estat i és una lluita col·lectiva. Volem connectar la seva memòria amb el present. Seguim, com elles, lluitant contra la precarietat. Ara com abans, seguim discriminades i patint violències en el món laboral. Una precarietat que ens travessa a la majoria, però per a les que treballen en el sector de les cures, per a les famílies, llars monoparentals, per a les dones joves, per a les dones grans, es converteix en pobresa. Tanmateix, ara, organitzades a l'intersindical, lluitem per l'emancipació sexual i de gènere, lluitem per l'alliberament nacional i de classe, conscients que aquests tres eixos són la font principal d'opressió.